Com dues germanes han transformat un petit magatzem de cortines en un referent de la decoració i la creativitat, avui visitarem Germanes Verdaguer, una botiga que fa bategar la vida del barri. El gran repte al que ens vam enfrontar va ser la crisi del 2008, que ens va obligar a buscar ajuda externa perquè nosaltres no ens en sortíem soles. Vam buscar un mentor, en Joan, que ens va ajudar, a l'estància de Guarda, que ens va ajudar a reinventar la botiga, però a més a reinventar-nos a nosaltres mateixes, mentalment, ja que feia més de 20 anys que funcionàvem de la mateixa manera. Hem passat d'una botiga tradicional a un punt de trobada aquí a Olot. Hem creat una comunitat fent tallers i xerrades i ens hem acostat a un públic més jove a través d'Instagram. Jo crec que si has de muntar un negoci avui en dia, ho has de fer-ho des del cor i t'ha d'agradar molt, molt el que fas. Germanes Verdaguer ens ensenyen que tradició i innovació poden conviure en un mateix espai. El comerç local és motor de creativitat i vida comunitària. Generalitat de Catalunya. El govern de tothom.